Som els Eva Sons, acabant de treure el nostre primer disc en el mercat. I bueno, nosaltres aquí estem tres dels components d'Eva Sons, però en realitat som cinc. Aquí hi ha Nico, Quaix, a la guitarra, la Fanny Tortavui, que toca la flauta travessera, i jo, que en teoria som l'autora dels temes. Però m'agradaria també mostrar-vos els dos companys que falten, que no han vingut, que són en Víctor, que toca el violí, i en David Moy, que toca la guitarra d'acompanyament. Aquest jove d'aquí tan guapo, nen, és en Víctor, no sé si l'has vist mai. I després, en David Moy, que tampoc ha volgut venir, és aquest jove d'aquí. Bueno, pues, com que jo ja he fet l'introducció i tinc els dos companys d'aquí que tenen un pot de vergonya per ratllar, et si passaré el micro abans si també t'expliquen qui són. Bé, jo som el Nico, som un guitarrista del grup i com explicava n'hi va una mica, el grup va néixer fa 12 anys, fa ja molts anys que ens coneixem. I tenim un tipus de música que és una mica mal de definir. A vegades l'hem definit com a música mediterrània, últimament la premsa ens ha definit com a música folk, pop, una mica mesclada. És un tipus de so que tal vegada sí que és una mica més atracat en el folk, però també és cert que té una mica d'aire pop, vull dir que és una mica mal de definir el nostre perfil com a música, no? El nostre tipus de so. Però sí, fa 12 anys que tocam i bé, potser no fa ni us explica una mica el que hem fet en aquests anys. Jo soc la Fanny, sense flauta travessera. Sí que he de dir que jo som la darrera que he entrat dins el grup. Vaig entrar un poc perquè en Víctor se m'ha anat a estudiar fora i va fer una temporada que no era per aquí. I bé, vaig entrar un poc per fer la part solista que feia ell. I al final, després van quedar tots dos. Nosaltres un poc intentam sonar en totes les coses que ens conviden, ja sigui en mercats de nits o en coses benèfiques. Si podem sortir també del nostre poble. Han anat a sonar a migjorn, han sonat a Mercadal també, Fornell, no sé si no veus. Han sonat a diferents bandes i en diferents col·laboracions. En aquest disco podem trobar cançons que s'han fet durant el llarg d'aquests 12 anys i bueno, són cançons que n'hi ha unes quantes que es van escriure quan tenia 12 anys, lletra i música, però que després en conjunt, en tot el conjunt, s'ha anat arranjant i s'ha acabat de perfilar el tema, diguéssim, no? Després també la col·laboració d'Antoni Cintes, com a productor musical, potser ha acabat de fer el tema i ha arribat a un punt pues, que ha arribat a ser el que nosaltres volíem, en realitat. No? Hi ha dos temes que són més actuals, el primer del disc, que es diu Ja em basta, i el nombre 11, el penúltim, que es diu Dissimular, i tots tracten de vivències personals, viscudes o de somnis que tots qualque vegada hem tingut i que voldrien que es fessin realitat. Sempre que tenc el meu davant. Bueno, supos que xerrant de cost personal, no? I d'inversió de temps i d'hores, la veritat és que és molta, molta feina, però que nosaltres estem molt contents de la feina que hem fet. Han estat 3-4 mesos, més o menys, de moltíssims ensais, moltíssimes quedades, d'escoltar, de tornar a sentir, de no mos agrada, de saber on de canviar, saber on de deixar. Són moltes hores d'esforç, però nosaltres mai hem tocat per tenir cap lucre de lo que fèiem, sinó que mai ningú de nosaltres, i ho podem dir ben clar, mai ningú de nosaltres ha vist ni un duro. Tot lo que hem sempre guanyat ho hem dedicat en aquest nostre, a la nostra criatura que tenim aquí damunt.
I és, sí que es ve que és moltíssim d'esforç i moltíssimes hores, però jo crec que en general tots estem moltíssim contents del resultat. Vull dir que en aquests moments crec que totes les hores que hem passat fent tot això, fent aquesta feinada, crec que ara ja ni mos en recordem i que estem totalment contents del que ha sortit. També ha estat moltíssima feina la preparació del concert de presentació, que hi vam dedicar quasi bé dos dies, amb dos dies a lo millor 20 hores. Moltíssimes hores a preparar el que és el concert de la presentació del disc, que també va sortir molt bé. I és això, no? Que són moltes hores i molt d'esforç, però que a la pràctica nosaltres trobem que són molt ben invertides i que estem molt, molt contents de resultat. La temàtica del disc ho diuen que tots els cantautors són pecant de romàntics, no? Pues en aquest cas, nan, és bé, jo som una romàntica empedernida, tota passada que la música que m'acompanya, que m'agrada, no ho és tant, és un poc més heavy, però el disc aquest en general són temes pues, que ratllen d'amors, de s'amors, d'experiències viscudes i inclús bueno, ratlla també del poble, no? Del nostre, per exemple, comentaré, el tema gira, pues, nombre 5, pues, ratlla pues, del poble de l'O. No? Jo he estat visquent 5 anys, 5, no, 8 anys a Ciutadella i quan he tornat a l'O pues, m'he donat compte de que el poble no havia canviat, era el mateix. Clar, això t'impacta, no? Perquè dius, bueno, veus que la gent si creix es fa gran, nosaltres també hem crescut, hem madurat com a persones, com a músics, però veure que el poble és el mateix pues, és una cosa que també m'ha inspirat, no? Per fer este tema gira i ratlla pues, de sols carrers, que tot està igual, els costums i ratlla un poc de sol, però sempre tinguem com a primer plano el tema de l'amor. El tancament, el final de curs d'Escomes, que sonarem a la festa que fan allà. Tenim el mercat de nit, que és dia... ho sabem? Sí, dia 13 de juliol. Dia 13 de juliol, és, bueno, que és el dimecres que fan... ja fa quants anys que fan un mercat de un mercat artesanal de l'O, i s'ha de actuació musical, i dia 13 de juliol hi serem nosaltres. I no sé si hi ha res més previst. Dos de juliol, dos de juliol m'ho van demanar abans, si supos que sí que us vaig enviar un missatge, no, el text. I si no et sé dir ara, nosaltres anem així, mos veiem i mos veiem, mira tal, i tothom al final ve d'acord. I el 2 de juliol m'ho van demanar per tocar la festa de Sant Pere Mó, que serem uns quants, a part d'Espina, veus? Sí. Espina i no sé qui més s'hi haurà, però bueno, que m'han dit que estarà molt bé, que es llambra també, i que nosaltres també pues, que vinguem a tocar una estoneta i ho passarem molt bé. Res més. Sí, la festa de primavera de l'O, de dia 10 de juny. Que se farà a la plaça Ramada o a Sant Pere Nou, no sé enguany. Però bueno, és una festa que se fa també anualment, l'organitza l'Església i participarem, col·laborarem nosaltres també. Sí. L'única cosa que no hi podrà haver són la gent que ha col·laborat amb els dies, que ve la presentació i van poder ser quasi tots, no tots, però bueno, que són en Ignasi Comelles, que ens va acompanyar dues cançons amb la guitarra elèctrica, que són Gira i Talbert. I després en Pau Cardona, amb el Xelo, que ens va acompanyar a Gira, i en Larry, que bueno, no ha participat en el disco, però sí que va participar a la presentació amb el baix, va fer tota la presentació, tots els temes del disco. I en Toni Cintes. I ja està. I en Estrella Pirineu Juan Morales, que tampoc no hi podran ser, com es van, són palmeros i ens van acompanyar. Som les obses. Juan es...
bueno, Juan és un percussionista que tampoc no va gravar el disco, però la presentació dels discos sí que hi va ser, amb tot el tema de percussió, i bueno, confiem que aquest estiu us acompanyi. Però el seu som se'n va, el temps tot s'ho aixafa. Tema de fer temes nous, cançons noves, de moment no està un poc aturat, perquè bueno, ara bàsicament, com que ens hem basat en fer el primer disc, clar, ara estem fent això, no? Estem presentant el disc, l'estem promocionant per tot on anem, i clar, i no dona temps de fer cançons noves, ara mateix. No dona temps, però bueno, d'aquí uns dies, si ve inspiració divina, pues, ens tornarem a posar una estoneta en la guitarra, arrencà. Mira, nan, te recomano que mos compris els discs, tu també. Tu i tota la gent que mos estigui veient ara mateix. Avam, podeu comprar els discs aquí a l'O, a Cana Divina, a la botiga Sant de la de Roda, Esplai Esports, la botiga de ports, a PC9, la botiga d'informàtica, i ja està l'O, no? Després, a Mo, ho podeu trobar a Musicassa, Cine Musicassa, i ja està, de moment allà. I després a Ciutadella ho podreu trobar a Casa Martí i a Ocio. Allà tenim els discs per vendre. Aquest disc val 10 euros, és un preu assequible, perquè bueno, hem estat pensant que en temps de crisi i el primer disc no podríem disparar el preu, i vam pensar que 10 euros era un preu que estava bé. I també, si no teniu opció d'anar a comprar els discs a cap botiga, us podeu posar en contacte amb nosaltres, que també en venem personalment, a evasonsmusica@gmail.com, o si no, podeu entrar també a la pàgina de MySpace, escoltar fragments del disc també, per si primer voleu sentir-ho abans de comprar res. Podeu entrar a www.myspace.com/evasons. Allà també trobareu, bueno, el milloret del disc, no? Podríem dir que hem penjat allà. Hi ha uns quants exemples, i bueno, i això, doncs que nosaltres creiem que val la pena, que és un treball que hem fet, que ens ha duit molta feina, però dels quals estem molt satisfets, crec. I que, bueno, que el primer fill sempre presumim, i l'any que ve, si tot va bé, anem pel segon fill. No sé si ells volen dir res més. No, res, també que us podeu trobar com a grup a Facebook. També tenim un grup allà, podeu deixar algun comentari o veure les coses que han pogut dir la gent. I res, també aneu a vosaltres que el compreu, que la cultura està molt bé, que la disfrutem tot i que hi col·laborem també. I no, res, que no s'aturi la música. Bueno, jo us animo a comprar-lo perquè trob que és un disco que és bastant variat i que es pot escoltar en diverses situacions. I encara que aquest tipus de música no t'agradi especialment, segurament trobaràs una cançó que sí que t'agradarà, si l'escoltes tot. Bueno, Nan, moltes gràcies per haver vingut fins que meva. Espero que mos tornem a veure. Ha estat tot un plaer, perquè només te coneixia per Facebook. I, bueno, ja està. Moltíssimes gràcies per haver vingut. Nosaltres mos despedim i te veurem prest, si tot va bé. Adéu, Nan.